Berastigli leolam. Berastigli becedek ubemishpat ubehesed uberahamim. Berastigli bemuna beyadat etadonai. Freud, una de les coses que deia era el que és molt profundament diferent, sempre el veiem com potencialment inquietant. Pues el judío es el que no va a misa ni nada, ni hace la... ni se casa, ni hace la comunión, ni se bautiza, ni nada. Els últims 200 anys el jueu ha sigut un ésser mític, una criatura fantàstica. L'únic lloc en què en realitat hi ha hagut un buit enorme ha sigut aquí. I és això el que ha produït també la ignorància d'aquesta cultura. España quedó como arrinconado en muchas cosas, pero sobre todo fue trágica la decisión de la reina católica de la expulsión de los judíos. La intolerancia doctrinal, conceptual, filosòfica, literària dels inquisidors espanyols és un fet únic en la història mundial i certament ha fet que aquest país mantingués enfangat en la ignorància fins al dia d'avui. No hi ha una experiència directa de la judeïtat i per tant aquesta experiència directa és substituïda per l'arquetip. Un jueu, allò que es matava per Setmana Santa a la carraca. Bastante triste decir que mi hijo no puede ir con la kipá por la calle. Salgo de la sinagoga, por ejemplo, la gente de seguridad me dice: oye, quítate la kipá, para que no piensen que sea judío y no pueda pasar nada. Ser antisemita después de Auschwitz está feo. Entonces, naturalmente, hay que inventar una denominación diferente que permita seguir ejerciendo la misma función simbólica, pero en términos respetables. No tengo nada contra los judíos, al contrario. O sea, no tengo nada. Lo que sí que tengo es contra la política sionista, exclusivista y racista que están practicando. Doncs que ara mateix són com els nazis d'aleshores. Sí? Sí, penso que sí, que estan fent el que els van fer amb ells ara.